Som a la plaça Catalunya de la Vila de Bagà, on sembla que avui hi haurà una notícia llargs dies esperada i que exactament no sabem de què es tracta. Bona tarda, senyor Bissó. Bona tarda. De què tracta aquesta notícia d'avui? Bueno, és molt important la notícia. Se'ns ha avançat la possible inscripció de la festa de les falles del Pirineu, de les falles del Pirineu, com a bé immaterial de la UNESCO. Gairebé tothom parlava i es calculava que aquesta inscripció fos més cap al tard, o demà al matí fins i tot, però les notícies que ens arriben és que està a punt de caure. Que vindrà la televisió i vindrà un ambaixador i ens portarà la notícia. Bueno, no, ho estem seguint en directe, algú un poc o molt francès el anem entenent i l'estem seguint en directe, però sí que és veritat que tenim un contacte directe a Namíbia, que és el senyor Lluís García, que és un expert en patrimoni i que afortunadament té lligams amb la Vila de Bagà i molt amablement doncs, ens està passant tota la informació que s'està produint allà a aquest país africà. Sí. Escolti, si la festa havia de ser ahir i és avui, s'ha anticipat, això vol dir que hi ha en perspectiva una bona notícia. Sí, aviam, jo crec que hem de ser optimistes i que la nostra candidatura, la candidatura del solstici de les falles del Pirineu, té molt bona pinta, ha passat tots els filtres de les comissions tècniques que havien d'informar-la i aviam, siguem optimistes i que es produirà aquesta inscripció que ens posarà doncs, al top 10 de les festes reconegudes a nivell mundial. Què representarà per aquest nou títol de la FIAFAIA? Bueno, pues, suposarà, pues, com et deia, doncs, posar-la al mapa mundial de les festes inscrites per la UNESCO i que d'alguna manera, a part de donar-nos a conèixer en un àmbit internacional, ens obligarà a tots plegats a ser molt curosos per preservar i continuar mantenint aquestes arrels d'aquesta festa, que és el motiu pel qual se'ns donarà, espero, aquest reconeixement. Doncs bé, senyor alcalde, felicitats per haver seleccionat també Bagà i aquesta festa tan important que és la FIAFAIA i esperem que sigui tot un èxit. Esperem-ho. Moltes gràcies. Thank you.
roja, que parece que es una roja. ¡Pica el marzo! ¡Hombre libre! Están grabando. Mira un momento, te explico una cosa. Mira, te explico una cosa. Aquí están grabando. Mira, están grabando. ¿Ves? ¿Graban? ¿Ves que graban o no? ¡Tía Falla! ¡Tía Falla! Thank you.
Thank you.
Patrimoni de la humanitat.
alegria i felicitats avui aquí a la capital històrica de l'Ebre. Pues sí, la veritat és que molt contents perquè, aviam, no ho veiem coll avall fins ahir a la tarda i la veritat és que molt contents i bueno, i la gent doncs ha respost a aquesta celebració que estem portant a terme. Acabem de cremar dues fiafalles, ara farem la dansa, s'ha fet el repic de campanes, que és el que vam acordar amb la resta de municipis feiaires del Pirineu, i després doncs ho celebrarem amb un got, farem el got i una mica de coca, i bé, i esperar que aquest any surti molt bé la fiafalla, que no ningú prengui mal. Què suposarà per la festa el segell de l'UNESCO? Home, suposarà doncs que la festa estarà doncs dintre de les festes més importants del món, no? Vull dir, i això doncs a banda de situar-la al mapa de les festes immaterials de la UNESCO, de la humanitat, pues ens comportarà a tots i a totes les persones que tenim alguna cosa a dir a la festa, doncs una major responsabilitat de mantenir aquestes essències, mantenir l'autenticitat de la festa, que és en definitiva el que ens ha portat a on estem, que és aquest reconeixement. I més projecció, de fet ja hi ha un seguit d'activitats, el dia 3 aneu a celebrar la proclamació a Andorra. Sí, demà anem a Andorra. I teniu també una exposició molt interessant que estarà a Bagà a partir del dia 22. Efectivament, ja des de fa mesos, la Generalitat ens va comunicar que ells farien aquesta exposició itinerant de les festes del foc, de les festes del solstici, i nosaltres ens vam, perquè ja se'ns va anunciar en aquell moment, estic recordant que la primera notícia la vam tenir en una reunió a la Pobla de Segur, i el senyor Lluís Puig ho va anunciar, no? I quan va dir que seria cap al pont de la Puríssima la presentació, ens vam córrer tant els membres de Sant Julià com els de la... Home, doncs això estarà molt a prop de la fiafalla d'enguany, no? I vam demanar poder-la portar de seguida aquí. Se'ns ha tingut en compte i el dia, si no recordo malament, el dia 21 la tindrem ja al Palau de Pinós, l'exposició aquesta itinerant. Bé, a més, demà, com bé deies, anem a Andorra doncs, a celebrar-ho, tots plegats, tots els, des de la gent de l'Aragó, passant pel Pirineu Lleidatà, i nosaltres doncs, anem, consta que ve també l'alcalde de Sant Julià, el Xavier Pedrals, i jo mateix anirem a representar la fiafalla de Bagà i Sant Julià. I dins aquestes accions de projecció de la festa i de les dues poblacions que la seu, crec que hi ha un projecte d'editar un llibre? Sí, aquest projecte ja fa molt de temps que el tenim al cap, perquè tenim hi ha un llibre que ja va ser premiat, d'en Xavier Pedrals, però és un llibre més acadèmic, un llibre més d'història, però fa molt de temps que parlem des de l'Associació La Fiafalla la possibilitat d'editar un llibre doncs, amb imatges, amb fotografia, que és realment lo espectacular i lo maco de la festa. I bé, ho tenim enfilat, ho tenim bastant encarat i amb el suport ja verbal, no oficial, però verbal del diputat de Cultura de la Diputació de Barcelona. Gràcies a vosaltres. Dues manifestacions que són patrimoni de la humanitat. Hi ha alguna cosa especial en aquestes terres pirinenques? En 20 quilòmetres de distància, en una comarca de 40.000 habitants. Tenim dues festes patrimoni de la humanitat. I més a més, casualment, 10 anys justos després de que la primera fos nomenada com a patrimoni moral de la humanitat. Per tant, una cosa especial, no sé si la tenim, però sí que tenim molt patrimoni. I molt patrimoni, i que a més doncs, l'hem sigut conservar, l'hem sigut mantenir, i hem sigut també donar-hi aquell to o aquelles incorporacions de modernitat que fan doncs, que aquest patrimoni no es perdi i es pugui mantenir aquesta perseverança nova, però sí que es pugui anar mantenint fidel als orígens, però també que es pugui anar millorant i conservant durant els anys. No, ens ha dit que ens ho miréssim ara. Jo primer... Gràcies.
Bé, avui tenim aquí, la festa de celebració d'aquest títol que ha agafat la FIA FAIA, doncs tenim el senyor Lara, que és l'alcalde de Guardiola. Hola, bona nit. Molt bona nit. Què representa pels guardiolens tan a prop de pagar la festa de la FIA FAIA, Sant Julià de Cerdanyola? Sí, la veritat és que jo com a alcalde de Guardiola estic molt content, tant per Bagà com per Sant Julià, estem al mig, no?, d'aquests dos nuclis, i la veritat és que és un honor i és un orgull, no?, poder tenir uns veïns, tenir un patrimoni donat per la UNESCO, aquest reconeixement que és importantíssim per la comarca. Jo crec que és l'única comarca de tot el món o de tota Europa que té aquest reconeixement per partida doble. Per tant, crec que al Berguedà estem d'enhorabona, i nosaltres, doncs, l'alcalde, el vostre alcalde, el Nicolàs, em va trucar ahir a la nit per donar-me la notícia. Aquest dematí m'ha convidat a venir, per tant, jo crec que havia de ser-hi aquí, i molt content, i vull felicitar tots els beganesos perquè realment Bagà i Sant Julià de Cerdanyola estan d'enhorabona. Bé, doncs en nom de tots els beganesos, moltíssimes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies i felicitats. Bé, aquí tenim nosaltres també, i celebrant aquesta festa, la Àngel Blasco, la senyora Àngel Blasco, que és, m'ha dit que era... La delegada territorial de Cultura a la Catalunya Central de la Generalitat. Què li sembla que representa per aquesta comarca aquest títol que s'ha assolit darrerament? Personalment avui estic molt contenta perquè és un treball que ha donat el seu fruit després de 4 anys, i del que ens sentim potser més satisfets és que a través de la cultura no existeixen fronteres. És un projecte de 3 països, s'ha fet uns dossiers on hi ha 6 llengües que parlen els pobles on tenen falles. Curiosament avui estem aquí amb l'especificitat justament dels del Berguedà, que són les úniques falles que són d'hivern. Tot aquest conjunt d'actuacions i tot el treball i tot l'esforç que han fet els fallaires és un motiu d'una gran satisfacció personal, de país i sobretot per les comarques i a la gent que forma part d'aquests col·lectius. Ha participat alguna vegada vostè de la FIA FAIA? Sí, com a espectadora. No n'he portat mai cap, però els he rebut i he estat aquí saltant al voltant del foc, aquí justament a Bagà. Aquest any serà el primer que saltarà. Bé, m'estan animant a fer-ho. He vist que la falla vostra tampoc no és que pesi molt, per tant em veig amb forces com per poder-ho fer, i a més em vindrà molt de gust per celebrar-ho. Estem molt contents, és un reconeixement molt important a nivell mundial. Situem el Pirineu en el mapa i aquests treballs que són transfronterers, que al cap i a la fi ens uneixen amb totes aquestes cultures que són molt diverses. Doncs bé, moltíssimes gràcies per assistir a aquesta celebració. A vosaltres, moltes felicitats. Avi Fallaire, Llorenç Pedrals. Llorenç, què representa per tu aquest dia, aquesta festa, aquesta celebració? Què representa, en quin sentit? Perquè, bueno, la FIA FAIA continuarà sent igual. Ara el que passa és que, esclar, amb aquest nominament que hi ha hagut, doncs se n'entrarà més gent. Però, esclar, pels beganesos, això pràcticament és un sentiment que tenim de tota la vida. És... Molt bé, Llorenç, penses durant molts anys fer FIA FAIAs encara? Ah, per mi sí, ara depèn de l'estat físic, mentre es pugui, endavant. Molt bé, Llorenç, per molts anys també, per la part que toca d'haver assolit aquest títol important. Llorenç Planes no és beganès, però com si ho sigués. Té casa aquí a Bagà i estima el poble. Ja ho soc, oficialment ja ho soc, de beganès. Ja és beganès. Totalment, i d'acord. I d'acord, ja ho era, doncs ja està. Llorenç, què et sembla? És important aquest títol que hem assolit? Home, és per mi fonamental, perquè és posar en valor tota una sèrie de festivitats i activitats, en el nostre cas la FIA FAIA, que fins i tot en algun moment no direm que quasi bé ens en sentíem com avergonyits o quasi bé s'havia quasi deixat de fer, i això ho posa en valor, això dona orgull de les tradicions del nostre país, que amb tota probabilitat van potser a milers d'anys enrere, per tant, fantàstic. Llorenç, et veig molt animat, tens la teva FIA FAIA a punt? Absolutament a punt, dues aquest any, dues, sí, sí, una per cada filla, una no hi és aquest any, però la portaré jo. Sí, sí, sí. Amb representació? Amb representació, i tant, i tant. I baixaràs de la cogulla? No, la rebrem aquí baix, allà al costat amb la... Del City, volia dir. No. M'equivocava de turó. Sí, home, si vols pujo a la cogulla, però no. La rebrem aquí a l'església amb la fanfàrria tocant, i és la inauguració de les festes de Nadal, és una activitat que obre el període nadalenc, fantàstic, i serem. Doncs molt bé, Llorenç, felicitem-nos tots plegats. Gràcies, igualment. Hi ha una persona que també celebra aquest nou títol que ha assolit la FIA FAIA, és el Pep Llamas, regidor a l'oposició. Ho dic bé? Ho dius perfecte. Pep,
Què et sembla aquesta festa, aquesta celebració? És tot un honor poder-hi ser i és un orgull com a baganès i com a berguedà. El fet de tenir dues festes en una comarca doncs, de poca població, com tenim declarades d'interès de per UNESCO, doncs és molt, molt important pel món cultural de tots els berguedans i berguedanes. Penses fer la Fillafalla també? I tant, com que... Ja la tens feta? No, encara no. Encara no. I és... En trobaràs? Ja la tinc. Cada vegada costa més de trobar-ne, per això, i és una cosa que ens hem d'esforçar tots. Em sapiguem mantenir la festa, i per mantenir la festa hem de sapiguer mantenir l'herba que li dona nom. I és un esforç que tots hem de fer. Sobretot no collir-la abans d'hora, sobretot no collir-la verda, i sobretot, si es fa, no ensenyar-ho. Doncs bé, Pep, gràcies per aquests moments que ens has dedicat i felicitem-nos tots plegats per aquesta festa que, i aquest títol que hem assolit. Gràcies a vosaltres i felicitats a tots els baganesos i baganeses. Moltíssimes gràcies. Que passis una bona... Bueno, Josep, Xavier, felicitats per part que us toca. Aquest és el reconeixement a una feina que porteu des de fa molts anys tirant endavant la Fillafalla. Evidentment, vull dir... Això ja ve de lluny, no? Des de l'any 69, en què el senyor Joan Pardinilla, doncs, quan començava a minvar la Fillafalla, doncs va fer la proposta de fer el concurs de Fillafalles. Llavors, doncs, això va animar a que se'n tornessin a fer, tot i que va tenir una pega, que és que va deixar de perdre l'encant que tenia, que tothom la cremava davant de casa, i llavors es va concentrar, la part positiva és que es va concentrar a la plaça de l'Ajuntament i com a espectacle doncs, va guanyar molt més amb la festa. No? I doncs, va anar creixent mica a mica fins a l'any 2001, en què a través de les jornades del foc i la Fillafalla que es van fer aquí a Bagà, doncs aquí va sortir la proposta de que havia de deixar de ser una festa només per la canalla i fer una festa doncs, que hi poguessin participar tothom, des de canalla, des dels pares fins als avis. No? I en un mes de, i escaig doncs, vam recuperar el que és la baixada, l'any a sobre vam introduir la música i la dansa, i això doncs, va fer que una transformació total de la festa fins que vam arribar a l'any 2010, en què va ser nomenada Festa Patrimonial d'Interès Nacional, i a partir d'aquí doncs, ja es va pensar en presentar la candidatura amb la UNESCO, i vam tenir la sort de poder doncs, incloure-la dins la candidatura que presentava Andorra i que ja feia algun temps que hi estava treballant, de totes les falles d'estiu que es feien als Pirineus, i vam poder entrar com les dues diguéssim, festes úniques que es fan al solstici d'hivern. Molt bé. Xavier, què creus que podem... Què ens falta encara per conèixer dels orígens de la Fillafalla? Aviam, els orígens de la Fillafalla, com totes aquestes tradicions ancestrals, no estan escrits. Per tant, cal eines no només d'historiador, sinó d'antropòleg per poder-ho interpretar. De fet, és la cristianització d'un culte molt antic, d'un culte al sol, d'una pregària perquè els dies no es facin més curts, que després es va incorporar al Nadal i gràcies a això ha pervingut. És lluable la tossuderia i la pervivència dels cerdanyolencs i dels baganesos que al llarg dels segles ho han anat diguéssim, mantenint. Jo estic contentíssim de que el projecte del 2001 doncs, me l'encarregués perquè va donar peu a un estudi aprofundit i llavors em va donar moltes eines de comparació amb d'altres festes similars, les d'estiu precisament, per anar veient què teníem, què ens faltava, què s'havia perdut, moltíssimes entrevistes, centenars d'entrevistes, i hi vaig disfrutar molt i encara hi disfruto ara en veure com va evolucionant i que una cosa s'ha de dir, és a dir, nosaltres no, sí que s'ha introduït la música, la dansa, però bàsicament el que és molt de remarcar és que no són introduccions, són recuperacions d'elements que en un moment o altre havia tingut. Llavors, això és, per mi, la clau de l'èxit, perquè la gent té un sentit innat del que és la festa, del que és autèntic,
i les coses que són recuperades encara estan una mica en el subconscient i algunes vegades inclús a la memòria de molta gent, eh? Per tant, és una, aquest reconeixement ara de festa patrimoni immaterial de la humanitat, per mi és una alegria i un orgull veganès, però també ens uneix a un conjunt de pobles del Pirineu que de fet tenien una unitat originària. El solstici d'estiu i el solstici d'hivern eren absolutament complementaris i venen de la mateixa creença, del mateix lloc.